Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, en les darreres setmanes s'ha posat de manifest encara més les discrepàncies internes en el seu govern i la feblesa de l'acord parlamentari amb les CUP. La situació és tal que fins i tot molts catalans i catalanes comencen a pensar en la possibilitat d'unes noves eleccions a la tardor. Vostè, com a president de la Generalitat, pot garantir en seu parlamentària que no hi haurà eleccions en els propers mesos? Gràcies. Diputada, respon el president de la Generalitat. No li puc garantir perquè n'hi haurà unes el 26 de juny. I per tant, no sé si vostè me farà culpable de mentir en seu parlamentària, si ara jo li dic no hi haurà eleccions en perspectiva els propers mesos, perquè n'hi haurà unes i no han depès de nosaltres en aquest cas. Gràcies, president. Té la paraula la diputada. Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, estem en seu parlamentària i no en el Club de la Comèdia. Vostè m'ha entès perfectament. I no despreci d'aquesta manera el neguit que tenen molts catalans per la situació política de Catalunya, perquè vostè això ho sap. I a més li diré una altra cosa. En els darrers anys hem pogut comprovar una cosa molt important. Des que vostès, com a Convergència, van apostar per la independència, cada cop tenen menys escons. Cada cop manen menys al govern de la Generalitat. Han deixat de ser decisius a tot Espanya, com ja ho van fer molts anys, i a més han renunciat a defensar els interessos dels catalans davant el govern d'Espanya per beneficiar els catalans. I el que és més important de tot, des que vostès van apostar per la independència, a Catalunya cada cop mana més la CUP i Esquerra Republicana de Catalunya. I cada cop estem en una situació d'inestabilitat i incertesa. I jo crec que això als votants de Convergència també els preocupa, no només a tots els catalans. I això vostès ho saben. Per això estan intentant rentar una miqueta la cara al seu partit, que amb això està molt enfeinat el senyor Mas, i molts tenim la sensació que vostès estan intentant fent servir la il·lusió legítima de molta gent amb la independència per guanyar temps per refer el seu partit, el que seria una autèntica irresponsabilitat. Nosaltres li direm una cosa, mentre vostès estan per el camí de la incertesa, de la inestabilitat, de donar la clau de la política fiscal, tributària, econòmica i social de Catalunya a les CUP i Esquerra Republicana, nosaltres apostem perquè Catalunya es governi des de la centralitat política, que vostè fa molt temps que vostès van abandonar aquesta centralitat. Apostem, a més, perquè els catalans siguem impulsors de les reformes de tota Espanya, com sempre ho hem estat. I, a més, apostem perquè Catalunya pugui tenir estabilitat, seriositat i seguretat jurídica per solucionar els problemes. Nosaltres apostem per aquest camí. Vostès, ja ho sabem, estem per un camí molt lluny d'això. Gràcies. Gràcies, diputada. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyora Arrimadas. A Catalunya hi ha un govern que pren decisions. No li agradaran, però pren decisions. A Catalunya hi ha un Parlament que hi ha una majoria política, una majoria absoluta política, a favor del que és el principal projecte polític d'aquest país. I és, no li agradarà, però hi és. I per tant, les coses a Catalunya funcionen. Van en una direcció que a vostè no li agrada, i li admeto, però aquí es funciona. Però vostè diu que aquí hi ha inestabilitat, que aquí hi ha neguit per la situació política. Ostres, doncs, com descriuria el que es passa a Espanya? El Parlament dissolt, govern en funcions que no funciona, han de repetir eleccions perquè han estat els seus partits incapaços de posar-se d'acord, i això no li genera cap neguit polític. Home, jo crec que posats a parlar de neguits polítics i de grau i agafar el neguitòmetre en aquests moments a Espanya ha trencat ja tots els sostres. I fixi's, vostè diu, des del moment que Convergència, la més molt preocupada per Convergència, el moment que Convergència ha apostat per crear un estat propi, vostès han deixat de ser decisius de tot Espanya. Dius, quina casualitat, quan passa això a Convergència, Espanya no pot fer govern, per primera vegada de la seva història. I el dia que la política catalana decideix emancipar-se i fer-se sobirana des del punt de vista de les seves decisions i ja no contribuir a fer de crossa dels governs espanyols de tots colors, quina casualitat que quan això passa, Espanya no se'n surt.
i ha de tornar a convocar eleccions. I finalment, home, tan malament no deuen anar les coses. Quan miro aquest Parlament, jo no és qui porti molts anys, però sí que havia vingut com a periodista a cobrir. És la primera vegada a la història que hi ha una majoria absoluta independentista. Per tant, molt al marge de la societat no estem. Més aviat jo diria que estem justament en el tronc central d'aquest país i potser vostès això, que intenten centrar-se, descobriran algun dia que allò que els hi fa falta per acabar-se de centrar és també abraçar l'estat propi. Gràcies.